Hi havia una vegada una noia que volia pintar la seva bicicleta de color verd. El verd li agradava molt a la noia, però el seu germà gran li va dir: «Jo, no he vist mai cap bicicleta tan verda com l'herba. L'has de pintar de color vermell, així quedarà més bonica». Bé, el vermell també li agradava a la noia, així que va agafar pintura vermella i la va pintar de vermell. Però hi havia una amiga seva que li va dir: «Jo, on vas? Però si tot el món té una bicicleta vermella, per què no la pintes de color blau?» La noia s'ho va pensar i va pintar la bicicleta de color blau. Però el fill del seu veí li va dir: «L'has feta de color blau? Queda molt fosca. El groc és més alegre». I de repent a la noia també li va agradar i li va semblar que el groc era més alegre i va anar a buscar la pintura groga. Però una dona de la casa li va dir: «Oh, quin groc més fastigós! Pinta-la de color blau cel. Ai, aquest m'agrada molt!» Bé, i la noia va pintar la seva bicicleta de color blau cel. En aquestes, que el seu germà la va veure i li va dir cridant: «Què fas amb aquesta bicicleta de color blau cel? Quin color més tonto! Però si tu la volies vermella! Ha de ser vermella! Vermella!» Llavors la noia es va posar a riure. Va tornar a agafar el pot de pintura verda i va pintar la bicicleta de color verd, com l'herba. I li era igual el que els demés li diguessin.